Arcàdia Atzuba ha estat escollida Premi Príncep d'Astúries de la Concòrdia aquest 2014 i ha visitat Viladecans gràcies al projecte Ciutats Constructores de Pau. Aquesta periodista congolesa ha explicat a un grup de joves la seva experiència com a activista contra la utilització de nens soldat i la violència contra les dones. Reclama un paper més actiu dels mitjans de comunicació en la construcció de la pau. El mitjà és un outil molt, molt dangerós que destruï i que construï. Donc, Par rapport à la paix à travers les pays où il y a des conflits, peut-être que je demanderai aux médias au niveau international de faire très, de faire très attention avec les, avec les, euh, les informations. i la manipulació de les informacions. A Can Xic, Meir Margalit i Issa Amro han explicat diferents iniciatives per la pau a Israel i Palestina. Margalit és regidor a Jerusalem i coordina un grup pacifista en contra de la demolició de cases. A Hebron, Amro va iniciar el projecte Shooting Back, que consisteix a documentar amb videocàmeres els abusos de l'exèrcit israelià. La gent té molta simpatia pel moviment pacifista, tant l'israelí com el palestino. Y desde esa perspectiva vuelvo a mi país lleno de energías, sabiendo de que nosotros somos pocos allá, pero acá tenemos eh, mucho apoyo. their peace knowledge and how to volunteer to get experience how to help others. En total 660 joves de centres de secundària de Viladecans han participat en alguna de les 6 xerrades que s'han dut a terme aquest divendres. Jo bueno, crec que tot lo que passa fora de les nostres fronteres, eh, sobretot si és Àfrica, és algo lejano que casi no els importa, que és una cosa de negro que estan ahí, estan ahí lejos, i hasta que no nos llega a nosaltres, com es pot han el cas del Ebola ara, hasta que no nos ha llegado a les nostres no nos hem interessat per per este tema. I tot lo que passa con les guerres africanes, a pesar de que somos muy culpables por el tema de las materias primas, las ventas de armas, etcétera, etcétera, es algo que nos queda muy lejos, ¿no? Entonces, por eso necesitamos hablar mucho, crear conciencia, dar a conocer lo que está pasando. Els quatre activistes també s'han reunit amb les autoritats locals per donar-los a conèixer les seves experiències. En els últims dies han visitat les 13 ciutats que participen al projecte amb l'objectiu de fomentar el coneixement dels conflictes i la defensa de la pau arreu del món.